Bona vesprada, amics i amigues de Set Televalència. Benvingudes i benvinguts un dia més a Vive les Fiestes. Un dia més estem així per a parlar de totes les festes i tradicions de tots els municipis de la Comunitat Valenciana. Avui, precisament, anem a agafar carretera i manta per a gaudir de moltes festes de la nostra comunitat. I qui m'hi l'acompanyant? Que Quique Collado per a parlar de totes aquestes festes. Quique, bona vesprada, com estem? Bona vesprada, Sergi. Pues encantat d'estar així una vegada més en el recull de tot el que han fet al llarg del mes de juny, que encara no s'ha acabat. I que encara n'hi ha moltes més festes. N'hi ha moltes més festes. Així portem una mostreta, encara que són 9, però bueno, dir que sí, n'hi ha moltes més que es queden en el tinter, però poquet a poquet les anirem traient totes. Un mes de juny que va començar amb moltíssima intensitat amb el Corpus, la festa grossa de la ciutat de València. Quasi res porta el diari que se sol dir. Sí, senyor, el Corpus de València, un referent, no? Està aquesta lluita així entre el Toledo i el de València, quin és el millor, qui és el number one del país, no? A nivell nacional, però evidentment és un referent, és la festa grossa, desbancada després per les falles, però la festa grossa del Corpus de València, i vegem així com tenim imatges un poquet, ja diguem, un resum d'eixe cap de setmana superintens. Això és el trasllat de les roques, unes roques que malauradament encara estan moltes recomposant-se, estan només dos es posaren, però poquet a poquet aniran reparant-se, i així, bueno, pues tenim imatges de la plaça de la Mare de Déu com eixe tapís, els misteris, no? Que també és un esdeveniment molt interessant, molt xulo de la programació del Corpus, en aquest cas representat per xiquets del Col·legi del Pilar, als que ja que donar l'enhorabona si veiem el misteri de Sant Cristòfol. I, com no, pues, aquest concurs de façanes engalanades, d'escaparates també, i també de balconades, no? Ornamentades i adornades. Ahí està Paquito Girona, enhorabona per aquest primer premi, i ja que veure també com la gent s'ocorra, i bueno, ja tenim el dia gran, el dia de la festa grossa, el diumenge, la cabalgada del convit. Una novetat enguany, després de 40 anys fent el capellà de les Roques, n'hi ha que donar l'enhorabona al company Juan Fran Barberà, que és el que va representar al capellà de les Roques, en el son pare allí al costat, recolzant-lo, i com no, també la... Els que pitjor se porten. Sí, senyor, la de Goya, que està composada per una bona quantitat d'elements, de companys molt coneguts. Bueno, així tenim la Banyà, la Xopà de la de Goya, també, que a tots mos pilla per davant, i la veritat és que són unes imatges que ens recorden any rere any lo interessant d'aquesta cabalgada del convit. I com no, per la vesprada, aquesta processó, el carrer Avellanes, que és igual que el carrer d'Escavillers. Amb la flor que li tiren a la custòdia. La custòdia, i jo crec que és una imatge també mítica, icònica de la ciutat, i que, bueno, que fa concloure una grandíssima festivitat com és la del Corpus a València, al Cap i Casal, i que any rere any continuem gaudint d'ella. I que del Corpus van descansar un poquet per anar-se'n a Nules. Sí, senyor, a Nules, perquè n'hi ha també una celebració, que és la 8ª del Corpus, no? També estava la dansa dels infantillos del Corpus, que es va fer en Sant Miquel dels Reis, però no es donava temps per clavar-ho tot, però sí anarem a Nules, perquè Nules té una tradició també centenària, i des de fa molts anys, que és la festa o la festivitat de les barraquetes, que es fa en la 8ª del Corpus, i que segons la llegenda, el que representa, vegem ahir, totes les famílies comporten i fan les seues barraquetes, no? I que representa d'alguna manera quan les tropes del rei en Jaume varen acampar ahir junt a Nules i varen rebre la bendició del Santíssim per a lluitar en la reconquesta, no? Per a reconquerir la comunitat valenciana, i en recordatori i en memòria de tot això se fan aquestes barraquetes que semblen les tendes de campanya, com on acampaven les tropes del rei en Jaume, i en aquest cas tots els xiquets, des de que naixen fins a que fan la primera comunió, es senten ahí els familiars, se fan fotos en ells, i d'alguna manera és també simbòlicament com beneir els xiquets, no? Que una vegada vegem així la custòdia també, això és la plaça Major, la plaça de l'Ajuntament de Nules, com és la custòdia, pega una volta a tota la plaça, i darrere van tots els xiquets i xiquetes que prenen la primera comunió, que diguem que és el límit per a estar dins de la barraqueta. Els xiquets més xicotets
que arribaran algun dia a prendre la comunió, pues estan en aquestes barraquetes quan passa la custòdia i bueno, pues és l'orgull de totes les famílies fer-se fotografies, no? I així devots i devotes tenim també la corporació municipal de Núñez ahí en la porta del Ajuntament i vegem pues, totes les xiquetes que han dit que, bueno, pues, que han pres enguany la primera comunió, que van en eixa processó de la 8ª de les barraquetes i a més hi ha que dir que és identitària totalment, no es fa en cap lloc del món, només que així a Nules, con lo qual enhorabona a Nules per eixa festivitat i per eixa celebració tan identitària i tan inigualable. ¿no? Desde més xicotets gaudint de la tradició de barraquetes hacia Nules. Sí, desde més xicotet perquè han vist xiquets que no sé si compliran 1 any o 2 anys, ¿no? Con lo cual, pues, bueno, qué bonito és també descobrir festes identitàries, ¿no? de cada poble. I de Nules se n'anem a Alacant, a les trobades de les vellers del foc. No és Alacant, no. No, se n'anem a Cabanes, se n'anem a Castelló. Se n'anem a Castelló perquè és la trobada de les bèsties del foc. És que ho he escrit jo així mai. I així tenim en Cabanes com la trobada de bèsties del foc organitzat pel Botafocs de Castelló, en Rafael Pérez Sorlí al front. Pues així tenim els gegants de Cabanes, precisament, i una trobada molt interessant que es fa any rere any. Generalment se feia també en la capital, en Castelló, però enguany se va desplaçar perquè bueno, pues, Rafa vol anar disseminant, diversificant, no? I que molts pobles de la Comunitat Valenciana puguen gaudir d'esta trobada de focs. Allí tenim, per exemple, a la Faram de Cervera del Maestre, que enguany ja estem ahí pràcticament a 2 setmanes de la trobada de bèsties del foc de Cervera del Maestre. Això és la plaça Major, moltíssim ambient, bueno, una trobada on estaven figuris i bèsties del foc, com estem veient, pues, bueno, de Terrateig, del Drac d'Alboraya, estava també la Faram de Cervera del Maestre, vull dir, en una vesprada absolutament fantàstica, bueno, vegem ahir, no?, aquests dracs que fan les delícies també dels més xicols, no?, i que, sobretot, al final, quan hi ha un moment en què encenen tots, bueno, així també vegem com els dimonis i els correfocs no poden faltar, jo no sé com no tirant ixe foc per la boca com no s'atraganden, però va ser de veritat, sobretot ara, el moment culminant, no?, quan totes les colles de dimonis en el seu bestiari, pues, a la vegada ho encenen tot i és el, bueno, pues, diguem, és el punt final meravellós, fantàstic, que te trasllada en el temps, no?, que tanques els ulls i els obris i pareix que estigues pues, en l'edat mitjana o que estigues rodejat de dracs, de bèsties i tal, dius, així que passa, no? I la veritat és que, bueno, pues, forma part de l'imaginari popular valencià, aquestes trobades de bèsties del foc, i que és meravellós, és fantàstica, la llavor que fa en este cas també Rafa i els Botafocs, i bueno, pues, donar-li també l'enhorabona, i sobretot el duro a cada poble, no?, de poquet a poquet, a tots els pobles de la Comunitat Valenciana. I com passa de la claror de la llum de la vesprada a l'oscuritat del foc. A l'oscuritat del foc, el fum, i la veritat és que molt interessant també, molt interessant. I si parlem de foc i parlem de tradició, pues, com va la tradició el 9 de juny, pues, hem d'anar a Quart de Poblet. Sense dubte. Ahí està la passejada de Sant Onofre, també un mite a la comunitat, dins dels rituals del foc. No es pot dir més també que aquesta passejar de Sant Onofre en Quart de Poblet, rememorant també l'agraïment a Sant Onofre, no? Quan una festa també més que centenària, pues, quan el poble, darrere de que arribaren unes pluges en pedra i pogueren estropejar tota la collita del camp, pregaren a Sant Onofre i va fer el miracle, no?, de que en el poble sí que va caure pedra, però després, en l'horta, afortunadament, va ser aulla, que era el que necessitaven els llauradors, i des d'aleshores, pues, el poble, en agraïment, fa esta commemoració, este homenatge. Així tenim a l'alcaldessa de Quart de Poblet, i ja passejar, i ja avinguda de Sant Onofre també, que és una llonganissa llarguíssima, espectacular, quan se veuen tots els coeters, no?, a la vegada, i ahí va la imatge de Sant Onofre, darrere la corporació municipal, val? I moltíssima gent, evidentment, pues, i això és ja en la rotonda, la rodada en la primera rotonda, que és espectacular. Primer ho fan els xiquets, perquè és inculcar la tradició també als més menús, no?, tant els iaios com els pares, en fi, pues, els familiars ho inculquen la tradició als xiquets.
i les xiquetes, i després els adults, com vegem així. I ara veurem una imatge ja que es dona, perquè n'hi ha 3 o 4 moments màgics. S'han vist 2 ja, que és l'eixida, la passejar, i este és un altre també, en la porta de l'Ajuntament, este passadís de foc que vegem ara, per exemple, a càmera lenta, que és espectacular i que acabarà en un quart d'esdeveniment que és pirotècnic. També, que vegem així, la imatge de Sant Onofre ahir i aquest castell pirotècnic també espectacular que arredonix d'alguna manera, després en l'entrada en l'església del Sant, una nit màgica que és la passejada de Sant Onofre i com vegem unes imatges que a nivell plàstic i estètic són absolutament fantàstiques. Que dona igual el dia de l'any que caiga que el dia 9 de El dia juny, 9. des de fa més de 300 anys d'història, per a ser concrets, fa 301 anys d'història que celebra aquesta passejada en Quart de Poblet. Sense dubte. Bueno, avui estem presentant unes festivitats que són més que centenars. Hem parlat de barraquetes de Núria, ara parlarem de Sant Bull també, i també la passejada de Sant Onofre. És que tenim tradició genuïna, com es diu, no? Molt arrailada. I que, malgrat que aquest dia era el dia de les eleccions europees, la gent de Quart de Poblet i dels alrededors i dels voltants va acudir a aquesta localitat de l'Horta Sud per a gaudir d'aquesta tradició centenària. Sense dubte. I parlant de tradició centenària, la que ve ara Així no és. es queda manca, perquè ahí tenim la festa dels xiquets del carrer de Sant Vicent. Com sempre, a principis de juny, un gran programa d'activitats. La llàstima és que enguany vingué un tros de dana, per dir-ho d'alguna manera, no? Que va d'alguna manera estropejar un poquet aquesta programació, es va tindre que ajornar o anul·lar lo que era la processó i algunes altres coses, però sí, almenys, es va pujar el sant, es va fer el concert i després la baixada del sant i el trasllat que es fa a última hora per a tancar la festa. Ahí tenim a Sant Vicent, com no, en el carrer Sant Vicent, no? I hi ha un mític, i això és el dia del concert, és el dimarts ja és a les acaballes de la festivitat, perquè dient, el dia d'abans havia suspès pràcticament tot per la pluja. Així tenim a la Unió Musical de Castellar, lo Liberal, per ser fantàstica, enhorabona, felicitats, va fer també una recopilació adaptada del duo dinàmico que la gent es tornava boja ballant. La veritat és que sí. Vegem que la plaça està de gom a gom. Ahí tenim a Sant Vicent i el moment en la baixada del Sant, en l'himne a la Comunitat Valenciana. Els representants vicentins, màxims representants, estaven allí al peu per a cantar o per a cridar aquests Beatles a Sant Vicent, no? Així els màxims representants de la festa d'enguany. Sí, senyor, una festa, com diem també, molt valenciana, molt arrailada a la ciutat i que es culmina, com diem, aquesta baixada del Sant en un gran concert i en una última o una darrera processó que almenys va pal·liar d'alguna manera no poder haver fet alguns dels actes. Sant Vicent, com diem ahir, i aquest legat que deixà en el Col·legi Imperial per a molts xiquets i xiquetes sense pares ni mares i que hi ha que dir que és el col·legi i l'organització solidària més antiga, més important d'Europa. O sigui que també per a descobrir-se també en tot el que fa esta festivitat dels xiquets del carrer de Sant Vicent. L'enhorabona, i ahir vegem també, si continuem veient les imatges, veurem també a gent, el que parlem moltíssimes vegades del gent festiu, no? Per exemple... Estem mirant a Rafa Garrote, que és president Rafa Garrote de Sant Antoni del carrer Saúl, per lo que diem que sempre, gràcies a tota aquesta gent que treballa per les festes i tradicions, gaudim d'una gran creativitat festiva. I que en juny, en aquest cas, en el centre del Cap i Casal, han hagut festes setmana rere setmana. Primer Corpus, després xiques de Sant Vicenç i després Sant Bull, que parlarem en un ratet. Que parlarem en seguida. Però que primer toca visitar Olocau. Olocau, sí senyor, perquè en Olocau també, per ahir passaren els cibers, un dels nostres avantpassats, no? Els cibers, quan parlem dels primers habitants, no? De la comunitat tenim que parlar dels cibers, on està, per exemple, una ciutat ibera que és el Puntal dels Llops, que és magnífica i fantàstica. Doncs així recreen, any també rere any, ja des de fa uns quants, el que es diu la Iberfest, no? I en aquesta Iberfest es rememora alguns esdeveniments més importants de la cultura ibera, com és, per exemple, la celebració d'una boda, que vegem així, com se celebrava una boda, un funeral, que es fa també per la vesprada, en fi, diferents
balls típics, la indumentària, alguns crits, algunes paraules íberes, no? I, bueno, pues així vegem la celebració, en aquest cas, d'una boda íbera, i tenim els dos casamenters, els balls, com diem, típics, molta participació també dels xiquets, i com no, pues també en aquesta època estaven volent manar els romans, com no podia ser d'altra manera, i arriben en aquests moments, és una teatralització, a bueno, pues, endur-se al nòvio, no? Ahí es fa el simulacre d'una lluita entre ibers i romans, i els romans enduen al nòvio, pues, forma part de la representació teatralitzada, i se l'enduen per a continuar després tot el cap de setmana, el que diem, que se farà també una representació del funeral, bueno, pues, n'hi ha també casetes que d'alguna manera informen també, n'hi ha un mercat medieval, en fi, vull dir que és un cap de setmana, la Iberfest de Olocau, que ja s'està consolidant i que agraïm també el poder gaudir d'elles. Pues, ¿te pareix, Quique? Anem a veure com va ser aquesta Iberfesta d'Olocau en aquest mes de juny. Olocau regresa a sus orígenes con la Iberfesta, la celebración de su fiesta íbera. Durante unos días este municipio estará disfrutando de su gastronomía ancestral, de recreaciones históricas y también de muchas actividades donde revolverán al pasado. Acompáñanos a disfrutar de esta fiesta. La Iberfesta vuelve un año más a Olocau con un evento cultural y festivo en el que tanto los vecinos como los visitantes se sumergen en la historia y las tradiciones de los antiguos íberos a través de diversas actividades. El evento, organizado por el Ayuntamiento de Olocau y el Museo de Prehistoria de Valencia, cuenta con un amplio programa de actos en el que la diversión y la recreación histórica se unen, ofreciendo un fin de semana único donde, tal y como explica el alcalde de Olocau, Antonio Ropero, la participación de los olocauinos y olocauinas es máxima. Si no fuera por los vecinos y vecinas de Olocau, esta fiesta no se podría realizar. Como veis, todo el pueblo se vuelca, están vestidos, participan en el colegio, participan asociaciones, participan los concejales, o sea, todo el mundo está participando de esta fiesta. A esta cita también ha acudido el diputado de Cultura de Valencia, Francesc Teruel, que ha destacado la relevancia de estas fiestas para preservar y promover la cultura, así como el grado de implicación de los vecinos. La verdad es que estoy impresionado, no conocía a Olocau y es la invitación del ayuntamiento a que viniese a inaugurar esta fiesta, esta feria. La verdad es que me ha sorprendido, me está sorprendiendo la participación del pueblo y que es una fiesta que además acumula a gente de los alrededores de la comarca. Es una manera de unir sinergias en unas ferias que son representativas y que fomentan el turismo y la cultura. Darles la enhorabuena a los olocauinos y olocauinas por lo que han hecho, por lo que vienen haciendo y que tengan siempre cierto, que estemos quien estemos en la Diputación, que van a recibir el apoyo de la misma para que esto continúe. La Iberfesta es conocida por sus impresionantes recreaciones históricas, donde actores locales y profesionales muestran cómo vivían los íberos hace más de 2000 años. La boda es un acto, la verdad, que con muchas sorpresas, como si es la primera vez que la visitáis vais a ver que hay sorpresas, ¿no? Y que es un acto muy emotivo, el entierro de esta noche, que el cual también es muy emotivo. Pero la Iberfesta también es gastronomía, a través de platos típicos preparados según las antiguas recetas. Y por supuesto también es artesanía, con cerámicas, joyas y más productos inspirados en esta época. De hecho, tal y como explica la directora del Museo de Prehistoria de Valencia, María Jesús de Pedro, el mercado íbero és uno de los puntos más vibrantes de la fiesta. Després això va combinar també en el que és, diguem, la fira artesanal, no? Vull dir, tota la sèrie de botigues i de tendetes que se col·loquen així al carrer del poble per tal de donar a conèixer a productes de l'artesania. I la festa ibèrica que va pues, a la seva marxa, com esteu veient. Arriben els romans i els romans seduen segrestat al pobre nòvio que acaba de casar-se i ja l'han segrestat. És un drama. Any darrere d'any és un drama. Además, en la Iberfesta todos tienen su espacio, incluso los más pequeños, a través de talleres, de manualidades, de su participación en espectáculos y también en las representaciones teatrales, los niños y niñas aprenden de una forma divertida y educativa sobre la historia y la cultura íbera. Una fiesta para disfrutar en familia, para disfrutar en pareja, para venir, pasárselo bien, comer una buena gastronomía. Entonces lo tiene todo, ¿no? Lo tiene todo y yo creo que en un lugar mágico como es Olocau. Con lo cual visitar Olocau cualquier día del año es un privilegio y una satisfacción como máxima autoridad del municipio, pues el poder explicarlo, el poder estar aquí trasladándoos esas
buenas cosas que tiene nuestro pueblo, pero de verdad es venir, verlo, disfrutarlo y quien viene repite. La Iberfesta es ya una seña de identidad de Olocau, una celebración que une a la comunidad y atrae a visitantes de todas partes, ofreciendo una inmersión total en la cultura íbera. La Iberfesta, Olocau, el jaciment del Puntal dels Llops ja són una unitat que cada dia més va adentrant-se en el llegat històric dels nostres ciutadans i va seguint de cada vegada més, perquè així al Puntal dels Llops al llarg de l'any és que igual estem parlant de més de 25.000 visites al llarg de l'any. I després la Iberfesta ja és un lloc de celebració i de concentració de tots els pobles que participen de la ruta, que estan convidats, que acudixen així i que per tant creen aquesta comunitat. I la Iberfesta s'identifica ja en això, en la vila d'Olocau i el poble participatiu i la comunitat científica i la comunitat íbera que se reuneix així a gaudir d'un cap de setmana iberizamos. Y es fundamental el patrimonio, la cultura, todo muy bien enraizado junto al Museo de Prehistoria. La verdad que es la mejor manera de, como he dicho, de retroceder en el tiempo y aprender cómo eran nuestras costumbres, cómo se vivía en otras épocas, pero desde la mejor manera, ¿no? Y sobre todo disfrutando. Yo creo que la cultura y entra mejor de esta manera. Un viaje al pasado que nos recuerda la riqueza de nuestro patrimonio y la importancia de mantener viva nuestra historia y nuestras raíces. I de la Iberfesta d'Olocau toca parlar ara dels moros i cristians d'Elda. Sí senyor, perquè els moros i cristians d'Elda també són fantàstics, són magnífics i tenen també la seva identitat, per suposo. Sempre per aquestes dades, ahí tenim, per exemple, estes capitans i abanderada de la comparsa o capitans i abanderats, perquè hi ha que contar també les xiques, de la comparsa dels cristians. Això és el matí del diumenge, això va ser precisament l'ofrena a Sant Anton. És en aquest cas el patró al que es fa l'ofrena. Desfilen primer les comparses cristianes, després les mores. Hi ha que dir que els moros i cristians d'Elda tenen una singularitat i una identitat molt significativa, especialment les ambaixades. No podem ubicar-ho tot així, perquè estem mostrant l'ofrena, però també és una festa o una festivitat de moros i cristians, sobretot a part de la manera de desfilar, la música, la indumentària és espectacular, la que utilitzen, i així tenim l'ofrena. El moment que canvien dels cristians als moros es canvia el color del clavell. Ahí tenim en el mig a Sant Antoni i han desfilat els cristians, per això està tot en roig, i ara es comença el moment dels moros i per això el clavell canvia de roig a blanc. Bueno, hi ha que dir que són unes festes també fantàstiques, que Elda cuida moltíssim, com diem, tots els detalls de la festivitat de moros i cristians, tant la música com la manera de desfilar, com especialment la indumentària, li dona un realce absolutament fantàstic, i donar l'enhorabona també una vegada més a Elda perquè es va deixar bocabadats en esta festivitat de moros i cristians. Alacant, com sempre, terra de moros i cristians. Sempre. Bueno, hi ha que dir que els moros i cristians en Alacant, la Vall d'Albaida també, no? La part més sud de València i tot això, jo crec que és un nucli únic i que estan ahí disputant-se, no? Perquè també en Andalusia també reclamen lo seu, però jo crec que la identitat que tenim així en Alacant i especialment la zona de la Vall d'Albaida i tot això, i la part sud de la província de València, com jo no he conegut cap. I que tornem al centre del Cap i Casal, en aquest cas a València, per a gaudir de Sant Bult. Sant Bult, parlant de festes centenàries, veritat, també aquesta imatge de Crist, que significa imatge de Crist, Sant Bult, que va ser trobada, diu la llegenda també, en 1238, quan se va conquerir, quan el rei Jaume també va conquerir València, pues es representa també i se fa homenatge a esta trobada en este Crist, que hi ha que dir que és un Crist, una estàtua magnífica, fantàstica, menudeta i de caràcter romànic, no? Que li dona jo crec que li dona un sabor i un valor
absolutament fantàstic i màxim, no? Ahí tenim el moment d'arribada a la plaça, bueno, per supost les danses, la processó, així tenim el moment del dia de la processó, el diumenge per la vesprada, el moment de l'arribada a la plaça, ara serà l'alçar, i al l'endemà, el dilluns també és algo molt típic, que és el dilluns per la vesprada es fa el concert, i després del concert està la baixada del Sant i també n'hi ha un esdeveniment, jo crec que important, que és el moment en què Sant Bull, així ho vegem, és processonat, però en aquest cas tot per dones. Sí. Per dones i és l'última processó de la festivitat i totes les dones que porten a Sant Bull se van tornant i queda superemotiu, superfantàstic i la veritat és que molt emocionant. I acabem el nostre recorregut, com no podia ser d'una altra manera, en Alacant per a gaudir de les fogueres. Anem a les fogueres. Bueno, per les fogueres necessitaríem 10 programes, però anem a intentar resumir algo lo més. Això és la foguera guanyadora, n'hi ha que donar la enhorabona com a Florida Portazgo. Sí, Pere Baenas. A Pere Baenas. Això és Ninos de Carrer, el primer premi de grup. També està en infantil, està l'individual, etc., però no podem treure-los tot. Primer premi també de carrers adornats, hi ha que dir que només queden 11, se van reduint, però així és la foguera Rabassa, que n'hi ha que donar-li la enhorabona per com s'ho curren, com s'ho treballen any rere any, no sols això, sinó la foguera, també una foguera solidària reivindicativa i que també va aconseguir primers premis. Moment màgic de les fogueres, el moment en la Vella del Foc fa l'ofrena a la Mare de Déu del Remei. Això és el desfile folclòric internacional, en concret el país que està desfilant és Venezuela. Això és la foguera del port, perquè la triarem un poquet com un element representatiu de totes les cremades que es fan. Ara veurem una imatge inèdita, les dos vellers de la foguera del port fent-la banyar a tota la gent, a tots els espectadors, ajudats per els bombers que estaven tornant bojos. I això és impressionant, això és ja després, en el concurs de castells que n'hi ha després de les fogueres, aconseguirem una imatge fantàstica, mítica, des de la Serra Grossa, de lo que és Alacant i els castells que tanquen aquestes fogueres i vegem que és una imatge mítica i que ens esborrona la pell encara de veure-ho, no? Fantàstic. Collado, que moltíssimes gràcies per estar així, que a gaudir de les festes que venen per davant, juliol, agost, setembre, que ara venen mesos de gaudir de la festa. Podíem dir moltíssim, però ara ve Sant Pere també este cap de setmana i enseguida tenim la Fira de Juliol, tenim el desfile de carrosses de Dénia, tenim Cervera del Maestre, la trobada de bèsties, tenim també els moros i cristians d'Oliva, tenim les ninors de Sant Cristòfol de l'Alcora. No parar, no parar. Que moltíssimes gràcies per estar així. A vosaltres sempre. I moltíssimes gràcies també a tots vosaltres per estar un dia més gaudint de les festes, així, a 7 Tele Valencia.